Connectar les persones amb la natura i restaurar els ecosistemes urbans són alguns dels reptes que encara la ciutat de Granollers, a través del projecte europeu Interlace. L'Ajuntament del municipi és un dels 21 socis d'aquest projecte internacional, que busca solucions urbanes inspirades i basades en la natura, com a conseqüència d'un creixement cada vegada més evident de la població urbana. Capacitar les ciutats europees i llatinoamericanes per a que restaurin i rehabilitin de forma eficaç els ecosistemes periurbans, amb l'objectiu d'aconseguir ciutats més habitables, resilients i inclusives. L'Interlace ens suposarà reforçar el valor socioambiental, sempre hem vinculat aquesta recuperació ambiental i social del riu, no en tenim una sense l'altra. Les decisions que tomem ara en temes del disseny de nostres ciutats van a influenciar el benestar humà en les ciutats en 20, 30, 40 i 50 anys. Granollers disposarà de prop de 260.000 euros del pressupost del projecte per dur a terme activitats i petites intervencions en els principals ecosistemes urbans del corredor social i ecològic del riu Congost. Unes actuacions que respondran a quatre reptes principals. Els dos reptes que estan vinculats amb l'aigua tractarien a l'àmbit de Can Cabanyes, el repte de reconnexió estaria vinculat amb el que seria el passeig fluvial, la connectivitat aniria vinculada al que seria el riu Congost i, per últim, tot allò relacionat amb Palou, la marca de Palou, estaria en consonància amb el repte d'agroecologia. Els programes europeus per nosaltres són importants no només per la repercussió econòmica, que també, sinó també per la possibilitat de posar en connexió ciutats i de posar en connexió coneixement i ciutats. El projecte té una durada de 48 mesos, s'allargarà fins al setembre de 2024. L'Ajuntament espera que sigui una empenta perquè la ciutat es projecti a nivell internacional, com una referent en solucions urbanes basades en la natura.